Que nosaltres portàvem la idea de fer una festa en motiu del 25 aniversari de la residència Ibera, i llavors el contactant l'Ajuntament i per part de Ramon, que és el regidor, va sorgir la idea de fer un festival este d'Amposta amb el Cor, i ens va semblar pues, una idea molt bona, no? Perquè per una part permetia obrir i celebrar els 25 anys de la residència, i per l'altra servia també per recaudar uns diners que ens havien de servir per tota una sèrie de projectes que tenim damunt de la taula d'ampliació, de reformes dins de la residència. És un festival que volem fer cada any, que volem destinar els diners de la recaudació de la Caixa o de l'entrada, en aquest cas, a una de les associacions de la nostra població, que tenim demandes ja per al proper any i pels altres, perquè les associacions, evidentment, sempre estan necessitades de diners, i aquest any vam creure convenient fer-ho amb APASA, sobretot amb l'escola Ibera, que aquest any, a més, compleix 25 anys i que la veritat és que sempre tenen necessitats econòmiques, i que intentem, d'aquesta manera, des del festival, pues, unir el que ens agrada també, no? Unir el que és la festa, unir el que és la diversió, la zona lúdica en la solidaritat. La meua infància, germans, que avui lluitem per ell.